Avui sembrarem patates. Com va? Bé, per sembrar les patates n'hi ha de moltes classes i aquí tenim una classe i per sembrar-les nosaltres miram els ulls. Els ulls és això d'aquí. Com veieu aquí. Normalment en cada clotet que hi ha a la patata n'hi sol haver un, no sé que siguin ferides. Bé, primer de tot mirarem la part allà on té més ulls, que com veus és això, és aquí. Llavors, si la giram i cercam un poc, trobarem aquesta part, que aquesta part és d'allà on ha tret l'arrel la patata. Com que aquesta patata és un poc petita, el que farem serà xapar-la per mig. Però aquesta, en canvi, és molt més grossa. El que farem primer de tot serà cercar la part on no té més ulls i llavors anirem a cercar l'arrel, que està aquí. A l'arrel donarem voltes fins a trobar un ull, que en aquest cas està aquí. I mínim ha de tenir un ull perquè ferri. Així que tirem així la patata i llavors anirem a cercar un altre ull, que en aquest cas el tenim aquí i aquí de sant tenim dos. Així que tirem per mig, no perquè rompríem tots aquests ulls, tirem per aquí. Au. Bé, i així se sembrarien i s'anirien teant i això, les patates. Dic-vos que jo seguiré fins a acabar i després anirem a veure allà de sac, que és allà on les sem. Bé, ara ja hem fet la ratxa aquesta, me l'ha fet mon pare, i el que farem ara és un sol càbec. Farem un poc més font del solc per poder sembrar les patates millor. Fem així, el que mos vegi sobrant, tirem un costat. Bé, com veus, ja han tallat les patates i ara les anirem a sembrar. Com se fa per sembrar-les? Pues molt fàcil. Posem una patata aquí y más o menos dos pans, más o menos anirà bé. Si voleu, vos podeu fer un bastó per sembrar-les totes en la mateixa medida. És indiferent sembrar-les així com així. Jo m'agrada més sembrar-les totes així en la pell amb això que toqui la terra. No sé. Corda.
Bé, els lots. Jo, un altre dia vaig xerrar amb una dona molt major i ella, en el temps de la guerra, pues, com que no hi havia molta fam, la gent no tenia menjar i això, ells el que feien no era sembrar la patata com nosaltres feim. Ells pelaven la patata i en la peladura de la patata ells la sembraven i feien la patata. Quan, per exemple, ells cuinaven i al cap d'un parell de dies utilitzaven patata, per exemple, de la peladura, l'utilitzaven per sembrar. Bé, aquí, com veus, aquesta no, aquesta. Com veus, aquí té un ull i dos ulls. Jo crec que això s'ha de sembrar així, a dins de terra. Jo no ho he provat mai, ella només me va dir que ells ho sembraven així. Jo ara ho provaré, m'ensenyeix, i ara ho veurem. Això jo ho sembraria així, i després ho taparia ben igual com heu vist antes. Bé, jo vaig a provar de tapar i això, i com veus hem fet un solcat i com veus les patates estan més o menys a 2 pams. Bé, jo per tapar-les n'he pres d'una manera que és així, veus? Primer de tot d'aquí, atracant la terra, i amb aquesta feim així. Així, vas fent a poc a poc. I així te va quedant el solc. Bé, jo us diré que això nosaltres no tenim màquina per sembrar-ne i tanmateix per lo que ens sembram tanmateix una màquina sí, farien 3 o 4 sols, però ja està. Nosaltres més o menys en 6 sols ja en sortim i per tenir una màquina no fa falta. Nosaltres ho feim així, com veus. Normalment tenim una peça aquí que va i obre sol. Però no la teníem i hem posat un sac i feim així, el motor es va per endavant i això va obrint solc d'una altra manera. Ara si ho separem fins aquí baix, ja tindrem tot això tapat. Bé, nosaltres en això d'aquí li donem la crosta. Això. Això ja està. Has de ser finí, has de ser finú. Per què graves? Au, això ja està acabat. Aquesta filera. Bé, i això naixerà d'aquí a 4 mesos. Què doi? No naixerà d'aquí 4 mesos. Bé, sí. Bé, això les rebassarem, les traurem d'aquí a 4 mesos i les regam amb aigua i ja està. Bàsicament és això. Bé, mos veiem. Au i doi. Adéu. Au i doi. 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 Adéu!